No hi ha paraula més bonica al món, alcohol. Che, tu d'on eres? Jo d'Alcoi. Tota l'empastra esta que tenim aquí. Perquè dirà que teniu la cosa empastrat. La pregunta seria, veure, valencians, tot això, què val? No patiu, perquè tot això ho pague jo. Gràcies. Això és perquè entengueu el nivell intel·lectual de l'espectacle. Ulaga! L'empastrar! No m'ha dedicat un poc de temps a l'empastrar valenciana, Il Fabrino! Aquest xulo, altra volta la loteria. Se n'anem allí a la rotonda i que està allí Canal 9 hasta acá. Canal 9 i el pirulí. Chica, y os reventé. Pues yo siempre he seguido las directrices de mi partido, ¿no? Per l'amor de Déu, ¿cómo se puede ser tan pijo? Pues se puede. Valencianos, somos la comunidad y nos merecemos... Sí, os habla Camps, soy Camps, Forrest Camps. Un chicotito homenaje a la alcaldesa, doña Rita Bárbara. Aneu al tanto, jo el que vos proposo és això, aneu al tanto perquè qualsevol dia, passejant pel Cabanyal, walking by Cabanyal, podeu trobar-vos, aneu al tanto perquè podeu trobar-vos la Rita vestida així. Vinga, senyores! Rita, de Cabanyal Ràdio! L'any que ve van a fer un gran evento basat en la figura de Hamlet, la tragèdia del príncep de Dinamarca, i tot el poble va fer... I decideixen fer, construir, amb Hamlet, un gran evento valenciano, un Big Valencian Event. Quan s'entera de que no es fa Hamlet, entra en joc Capità Moro d'Alcoi. Com que no va fer Hamlet?
de xulo, que sí? No patiu. Això el farà. Cable te farà, que sí? Primer en el coll. I després en València. La ciutat educativa, que sí? Perquè això ho pague jo. Soy el alma de tu padre. Esto durante el culo. ¿Qué? O sea, o no sé.